Primer de tot, benvinguts. De forma molt especial, benvinguts als graduats que a més ens ensenyaran els seus projectes finals i els treballs de recerca. D'entrada, a la jornada d'avui tots sabeu que inaugurem el curs precisament presentant els projectes finals millors del curs anterior. Amb això no vol dir que els altres, presentem, penso que són 16, els altres que arriben al centenar, no vol dir que no tinguin la qualitat necessària, sinó que hem escollit aquests com podien haver estat uns altres. Pensem que aquests poden ser una bona tria i per això us els demostraré. Esperem que amb el que veieu realment puguem començar a motivar-vos i a desvetllar el que seria el vostre propi element. Aquell element que heu de procurar de conjugar amb les coses que us agraden fer i compaginar-ho realment amb el que s'us dona bé. Per això suposo que molts de vosaltres heu triat els estudis artístics. Cal que les actituds hi siguin i ara intentarem veure quines són aquestes actituds. I una altra cosa que sí que és molt important, i això sí que afecta directament a l'escola, és precisament la capacitat que podem tenir de donar oportunitats en aquestes passions. I avui precisament estem amb una bona oportunitat de donar a conèixer aquestes passions. I esperem que tinguem avui molt bon dia i que aprenguem tots del que veurem. Fins ara. Bueno, mi nombre es Akio Nodera, he cursado la cerámica y ahora os quiero presentar un proyecto que se llama En Proceso. Una serie de pinturas de Kakuan, un monje budista de China del siglo XII, se llama Icono del buey. Primer icono, el chico vaquero está buscando el buey que ha perdido y luego encuentra las huellas del buey. Entonces lo que me sugirió el icono era, estamos constantemente en el proceso desde el nacimiento hasta la muerte. Y paralelamente las vivencias de llevar un grupo de ancianos como arteterapeuta me lleva a pensar que estamos en el proceso, bueno, así desde el nacimiento hasta la muerte. Partiendo del tema del ciclo vital del proceso, esta obra me atribuyó a hacer un viaje de creación, siendo en sí un proceso de la búsqueda de mi luz y la sombra. Y por último quiero expresar agradecimientos al equipo docente de la escuela y a los compañeros, a mi familia y a todos los que estáis aquí por compartir el proyecto. Muchas gracias. Bé, bon dia a tots. Un plaer estar aquí amb vosaltres avui, poder compartir el meu projecte. Es diu Videoclip, Cultura Intel·lectual, és el meu treball de recerca de batxillerat. Referències culturals que cal identificar i conté una ironia sobre les relacions sentimentals dels joves. Llavors, inicialment, quan vaig tenir la cançó, vaig escoltar, se'm van plantejar les qüestions de quins són tots aquests personatges que ara veureu que la lletra va nombrant, quina funció juguen a la peça i com podia integrar-los dins el videoclip. Ell també, la seva música l'anomena World Music perquè la música de la fi del món, perquè és de pensar que les productores de cinema, quan fan les bandes sonores de les pel·lícules, s'equivoquen posant guitarres elèctriques, metalls, perquè diu que amb la calor els metalls es fonen i el dia després de la fi del món només quedarà algú amb una guitarreta i un tambor. Que en Johansen es nodreix de moltes coses, de llenguatges, cultures, diferents ciutats. Doncs també barreja, això es veu molt clarament, barreja els ritmes i estils de música diferent i fa el mateix amb les lletres i el que aquestes expressen. I barreja personatges de caràcters molt diferents, com la conviera d'un món superintel·lectual i el noi molt més popular. Aquestes són algunes fotografies del rodatge d'interiors. Llavors ara us passaré el vídeo que parla. La conocí en una bailanta todo apretado.
Nos tropezamos, pero fui yo el que se puso colorado. Jim, Freud, Simone de Beauvoir, Goethe, Beckett, Cosmos, Gershwin, Kurt, Weill, Guggenheim. Estudiaba una carrera poco conocida, algo que ver con letra y filosofía. Era linda y hechicera su contoneada. Me llamo Pablo Heredia, como ha dicho la Paulina, y este es mi proyecto final de ilustración. Se trata básicamente de una maleta que dentro tiene una novela gráfica y una serie de objetos que representan que pertenecen a personajes de la novela. Se conocen como los niños de Morelia porque fueron unos niños que cuando comenzó el alzamiento militar franquista y hubieron los bombardeos sobre población civil, la República organizó unos viajes no de vacaciones, sino puro exilio. Entre algunos sitios era México, Morelia, y otros era Rusia, por ejemplo. Aquí tenéis un ejemplo muy práctico de lo que digo. Dibujado, escaneado y... La despedida en la estación de Francia. Cuando se dirigían a coger el barco también tuvieron bombardeos cuando iban en el tren y pasaron un par de días en un túnel para evitar los bombardeos. Y ya está, básicamente este es mi proyecto. Hem realitzat el projecte de Citaler. És un projecte que consta d'una marca per al·lèrgies i intoleràncies i a través del disseny el que hem fet és facilitar aquesta informació a l'hora de quan la gent ha d'anar a consumir un producte, que no tingui problemes a l'hora d'anar a llegir la informació que realment necessiten dels ingredients i dels components del producte. Personalment tinc el problema de que soc al·lèrgica a molts aliments i vam trobar que sí que hi havia articles i coses per menjar que sí que eren especialistes, que no portaven productes que produïen al·lèrgies, però no hi havia cap marca que les englobés a totes, i d'aquí ens va sorgir la idea. El nom de Citaler sorgeix de la paraula site, que en anglès vol dir en internet que hi ha un lloc, i com el projecte principalment és a través d'una pàgina web, és venda online, vam escollir aquest nom. Llavors el nom d'al·lèrgia vam trobar necessari que també aparegués. Llavors entre la E i la hem creat una neutra i el nom total és Citaler. A partir d'aquí també vam dissenyar el que seria el tema del transport del producte, com arribaria aquest producte al client a casa seva. Això és la furgoneta, li arribaria amb aquesta caixa blanca i amb la mateixa imatge gràfica. També vam fer senyalètica. Com veieu, el projecte és ampli, per això ho vam fer entre dues persones i llavors toca totes les parts del disseny. Això seria senyalètica, que com veieu també és tot molt senzill, igual que la marca, tot fet a través de requadres i rectangles, i la marca, que seria Citaler, sempre en verd, que és el punt d'atenció. El targetó com a informació general, i també havíem pensat de fer la publicitat a través dels opis en llocs estratègics, en parades de metros o llocs on sapiguem que poden accedir més al nostre tipus de target. Us vaig a presentar el meu projecte final d'escultura, que vaig acabar l'any passat. Vaig titular Etiquetes i us explicaré una mica d'on surt la idea. Com a punt de partida, utilitzo un text d'Alejandro Jodorowsky que fa referència a moltes d'aquestes sensacions interiors que pretenc expressar. Tot el que intento dir surt de la meva essència, del meu pensament, de la meva por, de la meva angoixa, de la meva locura i de la meva cultura. Del procés sempre començo amb esbossos, per aquí buscant una mica el moviment, el gest del cos, i després ja estar fent un procés escultòric, el que més em funciona, un cop més o menys ja tinc la idea, és fer una maqueta en fang. En funció de la maqueta que tens, doncs
a tamany ja real. Les peces de Corixpan feien 1,20 m, 1,30 m d'alçada. I així també el que et permet el Corixpan és, tallat d'aquesta forma, és aprofitar molt el material. El cabell també el vaig treballar amb paper de cuina colat, amb cola blanca. Els retocs dels colls que no queden bé o si hi ha algun forat o alguna cosa es pot treballar perfectament amb la cinta de pintor, que és una passada, va bé per tot. Aquí hi ha diferents processos, un anava tirant creix xorrejant, l'altre a base de capes i capes, el marró també diferents capes amb diferents tonalitats, aquest també per regalint. Estic. Hola, em dic Anna Roig i el meu projecte va sobre el Club dels 27. Per qui no sàpiga què és, el Club dels 27 està format per alguns cantants d'èpoques passades, dels anys 70, 80 i 90, que van destacar i van morir justament als 27 anys. Vaig haver de fer dues imatges corporatives, tant el de la discogràfica com el del bar en concret. Aquí estan els passos, els primers esbossos fins a la imatge final, que el nom de la discogràfica és Days Not Color, la tipografia que es va utilitzar i tot el tema de retícules, la construcció gràfica i els colors corporatius. Tant la discogràfica com la col·lecció de CDs tenen la seva pròpia web, fotografia més romana, ja que, vulguis o no, els cantants que representen aquesta col·lecció formen part del passat i per representar-ho, després de fer diferents proves, em vaig donar compte que el que millor jugava i quedava era aquest tipus de tipografia. Les versions cromàtiques i la papereria del bar. Això seria el bar que està destinat està a Londres. Està formada per una capsa on quan l'obres et trobes en una part els diferents CDs de cada un dels cantants i un llibre on hi ha una petita explicació de cada un, del que feien, per què van ser importants durant la seva època. El Sergi Bastida també ens presentarà el seu projecte de disseny gràfic. Soy Sergio Bastida, de la parte de diseño gráfico, y vengo a presentar el proyecto final, que se trata en especial de un libro, pero que tiene algo más detrás. 3 cosas que me llenan mucho en la vida son los libros, el grafiti y los viajes. Esos son los 3 logos. El primero es el que está en portada, que sería el nombre, con una helvética, y abajo saldrían los 3 países de cada número. Y bueno, eso sería la web, que es muy simple, es tipo WordPress, tipo blog. Bueno, jo he fet un club nàutic com a projecte final d'interiorisme i com que és molt ampli, doncs només us passaré el vídeo del recorregut i us l'aniré comentant. Aquest és el logo. Està situat entre la platja de Marbella i la platja Bogatell. Vaig agafar un edifici, el vaig reformar perquè és un edifici que es va fer al 92 a les Olimpiades i es va fer pels Jocs Nàutics de les Olimpiades i és un edifici, i es veu que té molta il·luminació exterior i les finestres aquestes no tant, però les que donen a l'altre cantó donen directament amb vistes al mar. La petita terrassa, així una mica chill-out, els clients, mentre estàs esperant o surts al fer el bany o de navegar, prens un cafè o menges alguna cosa i tornes a entrar en tot cas a l'aigua. Presentarà el projecte el seu tutor,
l'Emiliano Lorenzo. Això, que el Guillermo González no ha pogut estar aquí, tot el que sabem és que està fora del país, suposem que no és per res legal ni res, i s'ha portat tota la documentació que hi havia sobre aquesta pel·lícula. Per tant, l'única cosa que he pogut trobar aquesta nit són un recull de fotografies que us passaré ara. Més aviat del tema de com es va fer la pel·li, d'acord? Això sí, dic, les Parques són 3 dones que tenen entre les seves feines decidir quan hem de viure i quan hem de morir, i l'escenografia constava de diversos elements en els quals després es va aglutinar, es va muntar tots junts, i tot junt feia una mena de conjunt unitari. Tota la pel·lícula rotllava dins d'aquesta escenografia com si fos una obra de teatre. Guillermo, de la mateixa manera que va ser obsessiu i meticulós amb l'escenografia, va ser igualment obsessiu i meticulós amb el rodatge. I va haver-hi planos que es va filmar fins a 5 vegades. Desitjo que tots els que us heu graduat a l'escola precisament us pugueu incorporar en el món laboral sobre les coses que heu treballat, cosa que no és fàcil en aquests moments, però crec que el valor hi és, el sentit hi és. Jo crec que tots us heu aproximat molt al treball a la vostra manera de fer, i aquesta diversitat precisament és la que ens fa goig. Agraïu-vos novament el comportament que heu tingut, que crec que ha sigut excel·lent, que duri, i que duri per molts anys, que puguem tenir aquests treballs tan exquisits. Moltes gràcies.